Hola, hola, què tal? Com esteu? Benvinguts un dia més al Va com va. Avui un Va com va molt cultural, perquè reivindiquem que la cultura és segura i més necessària que mai. Parlarem d'una nova edició del Festival Accents i també del Festival Sic Curt, el festival de curtmetratges que es va celebrar el passat cap de setmana aquí a la ciutat de Reus i a Tarragona. Va, comencem. Parlem de cultura i parlem de música. David Fernández, gràcies per ser aquí un dia més al Va com va. Què tal, com estem? Amb moltes novetats. Felicitats abans que res, gràcies, que ara gràcies, sentíem gràcies. Aquí per molts anys. Felicitats, felicitats. Començant pel principi. David, tenim molta feina, moltes coses que passen, que ens encanta, i visca la cultura i visca la música, així que endavant quan vulguis. Sí, de fet ja fa dies que us estem dient que hi ha moltes novetats discogràfiques, molta gent de la ciutat, del Baix Camp i del Camp de Tarragona que treu disc, i ara el que farem és repassar algunes d'aquestes formacions. Els primers són els Cultrum. Aquesta formació amb ritmes ballables de Reus i el Camp de Tarragona, que tenen diversos discos a les seves esquenes, havien d'editar nou treball ara, però ja se sap, Marta, per culpa de la pandèmia no ho han pogut fer. Això sí, ara fa pocs dies ens van avançar un senzill que es diu Seguiré cantant, que és aquest que ara estem veient, on, per cert, tots ballen al costat, tots els músics ballen al costat de Martín Kaczorowski, un nom una mica estrany, que és ballarí i primer solista del Gran Ballet Canadenc de Montreal, que han convidat en aquest vídeo. De moment, hem d'escoltar aquesta cançó mentre no tinguem aquest treball discogràfic. Que surt de dins, no té destorb, que vull veure sempre ple. I la crisi sanitària també ha fet variar els plans del Segona Mà, una gent que havien de treure el seu tercer disc, editat per Música Global, un disc on fan un canvi, on deixen enrere la fusió, el mestissatge, la rumba, per aproximar-se cap als ritmes més urbans. De moment han estrenat dues cançons amb un videoclip, una que es diu La ubicació, l'altra Aquelles tardes, i a més, ara, després de l'estat d'alarma, ens van obsequiar amb aquesta cançó que es diu Una pausa, on reivindiquen el fet de tornar a casa seva, a la seva terra, a les seves arrels, després de viure a la gran ciutat. Fora de la ciutat i sento que hi ha cor. I aquí posa un like, mai falla. Jo et mirava els ulls i tu miraves la pantalla. I això és la música de Fetitxe 13. Ara dèiem música urbana, doncs vinga, comencem pel rap. Aquest músic reusenc està preparant un nou treball discogràfic i de moment ens ha explicat que anirà traient un nou senzill cada mes. De moment n'ha tret dos. Aquest és un dels que ha tret, que es diu Crash. Us el recomano, val molt la pena, tant a nivell del videoclip com la lletra d'aquesta cançó. I també ara fa uns dies en va estrenar una altra, per tant, estigueu atents a les seves xarxes i veurem doncs, totes les novetats que ens presenta en Fetitxe 13. Retocaves fotos amb els filtres mentre jo em tornava loco. I del rap, el trap, també amb segell reusenc. Després de publicar enguany el senzill Reina i d'aconseguir més de 45.000 escoltes a Spotify, el cantant de trap reusenc Vic Ochoa va editar el passat 28 d'agost una cançó, anomenada Me Querías, trap en català, signada al costat de Miló, un altre cantant de rap, de trap, de Reus en aquest cas. La seva intenció és anar llançant senzills com aquest i veurem si després el recopila i treu el seu primer treball discogràfic. Com ja veus, Marta, moltes novetats amb segell reusenc i d'aquí del Baix Camp i el Camp de Tarragona, artistes que esperem anar veient aquí al plató del Va com va. I per què no? Potser podrien programar-se també el festival del qual parlarem ara. Exacte, parlem d'un festival que ja porta 8 anys a les seves esquenes i tenim aquí l'Isaac Alvesa, que també l'hem de saludar, director artístic musical del festival. Gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres, un cop més. Sí. I David, més ganes que mai, d'anar al Festival Accents, que ja ha començat, per cert, però que ens espera encara una llarga programació per endavant. Exacte, un festival que va néixer a Reus el 2014, que és des dels darrers anys itinerant, i enguany el Gruix té lloc a Reus, però també hi ha concerts a la Selva del Camp i a Cambrils. Amb noms de luxe, en Blau Mut, que ja van actuar amb entrades exaurides al Teatre Bertrina, però també Pau Bellver, Ferran Palau, Roger Mas, Joan Masdeu, etc.
Isaac, això de començar un concert, un festival amb entrades exaurides, vol dir que la gent té ganes de cultura, eh? Sí, estem molt contents. Bueno, abans de tot, ja veig que controles molt el tema del trap i de les músiques urbanes. De cara a l'any vinent, potser podríem fer una programació especialitzada en aquest tema i necessito un assessor. Doncs perquè jo, aquest tema del domino tant, tot i que escolto molt per la ràdio, però no. Mentre no facis... I estic veient que hi ha coses interessants arreu. I tant. Mentre no em facis cantar, o si vols fer un duet, ja ho parlarem. Això m'interessa. Bueno, un guany hi ha hagut flamenc, l'accent, per això, trap. No? Doncs vinga, per què no? Que dèiem, bona arrencada, no? Sí, hem començat força bé, tot i que avui doncs, estem encara a hores d'ara doncs, patint una mica per aquesta normativa nova que ha aprovat la Generalitat, que ens afecta una mica aquest cap de setmana. No? Tenim tres propostes. La majoria dels espais ja els teníem reduïts al 50%, el Teatre Fortuny, el Teatre Bertrina, la Cripta de l'Ermita de Cambrils, però d'altres espais sí que havíem venut entrades fins a un 70%, com ara el concert de Pau Vallvé d'aquest divendres a la Sala Santa Llúcia, i a hores d'ara estem esperant a veure quan serà efectiva aquesta mesura, perquè si és efectiva el divendres al matí, haurem de, malauradament, tornar unes quantes entrades a les últimes persones que les han adquirit. Perquè la Sala Santa Llúcia podíem vendre fins a un 70%, ho hem fet així, ho vam esgotar, el Pau Vallvé ja fa dues setmanes que va esgotar les entrades, però bé, doncs jo entenc que les normatives s'han de seguir, per tant, nosaltres les seguirem i, evidentment, no incomplirem la normativa si només poden entrar 85 persones, seran les que entraran a la Sala Santa Llúcia. El que sí que tenim clar, però, és que l'Accents és un festival doncs, que se segueix fent, vull dir que no variarà res de moment, i aquest any, Isaac, clar, tu havies plantejat com estan les coses en no fer el festival, com s'ha fet en molts altres indrets, però tu tenies clar que enguany més que mai hi havia d'haver Accents. Sí, nosaltres al marge el teníem bastant definit, el festival, quedaven doncs, tancades talls. Volíem mantenir Riudoms, volíem mantenir el Cuber, volíem mantenir Montroig també com a seus alternatives, tot i que doncs, per diverses circumstàncies aquests ajuntaments o municipis no hi han pogut participar amb la voluntat de tornar-hi ser l'any vinent si la situació està normalitzada. I a nivell local de Reus, doncs bé, un cop vam tenir clar l'aforament, la reducció dels aforaments, vam dir que el tiràvem endavant. Els artistes han col·laborat, han reduït el que s'havia de reduir una mica. Important però nosaltres, que tothom faci un esforç. Eh? Nosaltres sabem que hi ha moltes empreses al darrere d'un artista, no és només el cantant, la gent potser es pensa que se suspèn i mira el guitarrista, doncs ja vindrà demà. No, hi ha un guitarrista, hi ha un músic, hi ha un equip de so, hi ha una empresa de llums, hi ha una empresa de seguretat, hi ha els taquillers, hi ha els dissenyadors, hi ha tot això, i molta gent doncs, està, si mirem el triangle, des de la part de baix fins a la base, i nosaltres volíem donar un suport a aquest sector de la indústria cultural, no? Al final l'hem pogut fer, hem reduït una mica el nombre de concerts, però al final 14 concerts, 9 a Reus, 3 a Cambrils i 2 a la Selva del Camp, que és una població que s'hi ha sumat, doncs, bueno, ens satisfà a mi personalment la col·laboració i la resposta del públic, que té ganes de cultura. I a més ho estem fent, no nosaltres, sinó tothom del sector. Jo he anat a veure teatre, he anat a veure altres concerts en altres espais, tothom està seguint les normatives, per tant, no hi ha hagut cap incompliment de cap norma en les últimes setmanes a casa nostra. Per això ens sap greu algunes coses que estan passant, com ara el que ha succeït a Tarragona amb la suspensió tan ràpida de Sala Tarragona, que era un esforç que implicava tres productores. A més, també un treball conjunt entre Reus, Tarragona i Valls, i que bueno, se n'hagi anat a Norris, això. Tot i així, segueix amb força, amb una programació que estem veient, caps de cartell increïbles, amb grans músics, grans artistes, i enguany amb una mirada no, també important, al flamenc. Sí. A veure, explica'ns, perquè amb el David comentàvem, com Isaac Albesa s'imagina cada nova edició, la temàtica o els estils que podria tirar el Festival d'Accents? Mira, de vegades amb una simple conversa... L'any que ve ràpid, El flamenc és un estil que a mi m'agrada i l'any passat vaig anar a un concert a l'Auditori de Barcelona, vaig conèixer la Rocío Márquez en directe i la vaig trobar fantàstica. Després, en aquests últims mesos, és una noia que està triomfant a tot arreu, està omplint escenaris a nivell europeu, on el poc que s'ha pogut fer li està anant molt bé. Ha guanyat un premi fa poc. Ha guanyat un premi de millor àlbum de músiques del món a França fa una setmana. Ha estat gravant amb el Jorge Drexler, amb el Kiko Veneno, moltíssima gent. I vaig dir, doncs, per què no a Reus, que sé que ja fa 6 anys van muntar una iniciativa a Cal Massó que es deia Reus és flamenc, amb artistes locals i gent de fora, que va tindre una bona acceptació, vam omplir doncs, la sala i vaig dir, tornem-hi. La Rocío Márquez com a cap de cartell. I aquests que estem veient. I després els Alquimia Flamenco, un dia parlant amb el Jordi Salvador. Ostres, Jordi, què passa que enguany? Diu, mira, enguany fem 15 anys
i no hem fet res, la veritat. I dic, ostres, doncs jo tinc una data del Teatre Fortuny que l'artista que havia de vindre m'ha caigut per la reducció d'aforament, era impossible fer-lo. Dic, per què no fem alguna cosa? I el Jordi de seguida va dir que sí, i va dir, no, és que no farem un concert, farem una celebració dels 15 anys amb els músics del Quimio Flamenco i amb un munt de gent que ha passat durant aquests 15 anys, i així ho farem. Aquest serà el concert de clausura. Sí, l'efemèride. Amb el Quimio Flamenco, i el tercer concert del cicle de flamenc són les Isabels, que és aquest duo format per la Isabel Vinardell i la Isabel Laudenbach, que és una guitarrista d'origen francès o francesa del nord de França, que, doncs, que acompanya, per exemple, a la Maria Rodés, també, i acompanyat de molta gent així de música moderna o rock, pop-rock, i també toca flamenc. I elles dues van venir l'any passat al Verd Music, a l'Institut Pere Mata, van encantar, van omplir, i vaig decidir tornar-les a portar, i en aquest cas el farem a Cambrils. També, a banda d'aquests noms que dèiem, els Hermanos Cubero, que és aquella aposta que l'Isaac Albesa, si li pregunto un grup, dirà aquesta formació, sempre porta, no?, alguna cirereta. Sí, sempre porto coses que m'agradin a mi. No dic que tots els altres no m'agraden, però sí que són artistes que agraden a un públic més ampli, però m'agrada intentar que la gent descobreixi coses noves. En aquest cas, els Hermanos Cubero, que és una formació de folk-rock impulsada des del Primavera Sound, i que traurà un disc que està a punt de treure'l, just aquesta setmana l'està presentant, prepresentant a Mediterrània, i després vindrà, crec que fa Saragossa, València, i vindrà a Reus el 28 de novembre a la Sala Santa Llúcia. Molt bé, un festival que té lloc en diferents espais. Si voleu tenir-los tots controlats i comprar les entrades, perquè, clar, s'han de comprar a través de cada equipament, podeu entrar a la web del Festival Accents i allà doncs, tindreu accés a tota la informació, superfàcil, perquè tothom qui vulgui pugui comprar aquestes entrades. Isaac, moltes gràcies per ser aquí al Va com va. Moltes gràcies també per l'esforç. Gràcies a vosaltres per col·laborar, i sé que segurament podrem fer un concert, enregistrar-lo amb Canal Reus, d'aquests que m'està parlant, encara no està concretat, però n'estic segur que en tornarem a parlar. Aquí hem fet un avançament, eh? I avui aquí, d'aquí, del Va com va d'avui, han sortit moltes coses. Només dic això, recordarem aquesta conversa, n'estic segura. Gràcies per l'esforç que feu per tirar endavant aquest festival, malgrat les restriccions. I David, vinga, que marxem avui molt animats, amb moltes ganes de tot el que tenim de música, ens seguirem veient, segur. I tant que sí. I tornem ben aviat amb alguna d'aquestes propostes aquí en directe. I tant, nosaltres marxem uns moments, però tornem de seguida. De que vivimos muy deprisa. Y de que a veces no nos escuchamos, no atendemos, no nos miramos a los ojos. Con 10 segundos mirando a los ojos de tu madre o a tu novia o a tu novio, probablemente vas a tener más información de dónde está esa persona que con 10 minutos. Aquí al Va com va seguim fent cultura. Avui volem explicar el festival SICCUR que va tenir lloc aquest cap de setmana. Un festival que vol donar suport també a la cultura i a les iniciatives que s'estan organitzant malgrat la situació. Un festival que té com a objectiu sensibilitzar la població sobre la salut mental. Avui en parlem amb el Jaume Descàrrega, referent de cultura del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, perquè aquest passat cap de setmana, com dèiem, Reus va acollir per primera vegada la 5a edició del festival SICCUR. I aquí saludem també, si parlem de cinema i de curtmetratges, és el Carles Esporrín, que el tenim un dia més aquí al Va com va. Carles, bona tarda. Bona tarda, què tal? I també saludem el Jaume. Jaume, gràcies per ser aquí, connectem amb ell. Hola, bona tarda, com esteu? Gràcies. Com ha anat, de moment, una mica aquest cap de setmana de festival? Doncs mira, realment estem molt contents. Primer, com deies, molt bé, perquè és el primer any en què el SICCUR ha pogut arribar també a la ciutat de Reus, i creiem que aquest ventall que s'ha obert no només a Tarragona, sinó també a Reus, ha permès, com dèiem, no?, que molta gent hagi pogut gaudir d'aquest festival. Encara la situació que estem vivint actualment, ho hem pogut fer presencialment, després de l'esforç que això ha suposat, i també per streaming i per emissió del canal Tecnos de Televisió. Trencar tòpics i prejudicis, aquest és un dels objectius, ho dèiem tot començar, d'aquest festival sobre salut mental per sensibilitzar a la població. Creus que encara queda molta feina per fer en aquest sentit, Jaume? Sí, és evident, no?, que normalment ens dediquem més a la intervenció, al moment en què les coses succeeixen, però oblidem molt el que és la prevenció i la promoció de la salut. I a nosaltres, precisament, ens sembla aquest element fonamental. Aquest és l'objectiu, precisament, del SICCUR, no? No només centrar-nos en la intervenció, sinó també en aquests altres dos aspectes, com comentàvem.
creiem que la ciutadania, no, amb el que és el format curtmetratge, és capaç de veure, viure i sentir. I mira, m'agradaria llegir-vos, perquè ens ha arribat un comentari d'una de les assistents que em sembla que no té pèrdua. Ha dit això. I aquí segueixo, commoguda, seduïda, eclipsada, remoguda per imatges, escenes, diàlegs que m'han sacsejat pensaments, emocions, records, m'han remogut el que estava aposentat, m'han fet reflexionar, recol·locar i redescobrir nous colors, matisos, textures, formes i continguts. Uns més que altres, uns diferents que altres, un espai d'expressió, de catarsi, d'aprenentatge, d'identificació, de reflexió, de consciència, d'autodescobriment i coneixement, un espai de comunicació i de trobada amb l'altre. Molt agraïda per l'experiència, encara processant moltes coses. Crec que aquesta és la intenció precisament del CICUR i que ens arribi des d'una de les assistents que justament ha estat alguns dies de Tarragona, però altres també a Reus, per combinar allà on hi havia aforament possible. Crec que és la millor manera de poder donar contingut al que ha estat el festival aquests 4 dies continuats de cinema. Jo, Jaume, no sé si ho faria tan, si faria una crítica tan elaborada com la que ens acabes de llegir, però sí que és cert que surt remogut de la sala. Eh? Si aquesta és una de les intencions del festival, realment ho aconsegueix. Eh? Jo et volia preguntar, Festival CICUR, parlem de curs dedicats a temàtica de salut mental. Quin és el criteri que seguiu per determinar si un curt és o està lligat amb la salut mental o no? Sí, mira, com dèiem, tenim una doble part en el festival, perquè és evidentment un festival, com dèiem, no, que és a nivell nacional i que li volem donar la importància que realment té. Per això, qui s'encarrega de la part cinematogràfica és en Josep Baró, ell és el director cinematogràfic del festival, ell s'encarrega de l'aspecte més de qualitat, de tot el que té a veure amb l'aspecte cinematogràfic, com dèiem, i jo, per la meva banda, sóc el que valora dels 304 cursos, per exemple, que hem rebut aquest any, quins són aquells que tenen un contingut que poden considerar-se, com dèiem, de salut mental. No? Sobretot perquè en moltes ocasions la gent confon la salut mental, com dèiem, amb la psicopatologia. Sí. Ens ha passat alguna vegada que fins i tot no, algun director s'ha sorprès que haguéssim seleccionat el seu curs, perquè no entenia molt bé quins eren els elements que feien parlar de la salut mental en el seu treball. No? Per nosaltres, buscar el que dèiem, no? Emocions, sentiments, pensaments, relacions afectives de tota mena, a nivell familiar, a nivell escolar, a nivell laboral, parlar de tot aquest tipus de qüestions, no? Que ens mouen i remouen, és l'objectiu del festival. Per això, com dèiem, en aquesta primera selecció que fem, busquem que hi hagi la combinació entre l'aspecte cinematogràfic com a tal i l'aspecte de la salut mental. Aquest any, com dèiem, hem tingut moltes dificultats per poder escollir-ne 40, no? I ens ha costat, com dèiem, perquè la qualitat dels curts, com que ens semblava realment magnífica. I heu rebut molts curts amb temàtica de confinament? Perquè és la temàtica de molt, sí. Entenc. Sí, a més, com dèiem, és un festival que té la secció dedicada, com dèiem, no? als professionals, però que també hi poden participar gent que és amateur, perquè potser el seu curs pot ser d'una qualitat increïble, no? Aquest any hem rebut no sé quants exactament, però segur que uns 10-15 d'aquesta temàtica específicament els hem rebut. N'hem seleccionat 2, d'aquests 40, com dèiem, no? 8 eren de la secció oficial de documental i els altres 32 de la secció oficial de ficció. Entre aquests 32, com dèiem, no, n'hi havia 2 que eren precisament d'aquest àmbit i consideràvem que era important poder-los incloure. Tampoc volíem fer un, com dèiem, no, un festival monotemàtic perquè el ventall de possibilitats que ens donaven els correguts era important, però sí, és evident que és un moment en què aquesta qüestió està molt present. Clar, Jaume, aquí en aquestes imatges que estàvem veient ara, abraçades, no, petons, estimació, una imatge que malauradament ara veiem poc perquè les mesures sanitàries no ens ho permeten i segurament en persones que pateixen problemes de salut mental és més necessari que mai, com també ho és la cultura, no? Jaume, fins a quin punt la cultura i poder veure aquestes imatges i també per tothom, encara que pateixis un problema mental com no, com estiguis més angoixat per la situació que estem vivint, és important mantenir-la viva i poder tenir festivals així.
Mira, durant el temps de confinament se'ns va ocórrer que podíem fer passis dels curtmetratges que es van passar l'any passat, no només en el Secur, sinó també amb el FICBI, un altre dels festivals veïns, el Festival Internacional de Cinema de Curtmetratge de Vilaseca, que també dirigeix el mateix Josep Baró. Se'ns va ocórrer entre dos festivals demanar als directors que havien participat a l'edició anterior si podien cedir obertament els seus curts per fer streamings i per poder, com dèiem, no, animar la gent a viure la situació que estàvem vivint. Recordo un missatge que ens va enviar una mare mestra d'un institut que em deia no saps que bé m'ha anat poder veure els curtmetratges amb els meus fills, això ens ha permès gaudir d'un cinema, però a més després ens ha permès poder fer una xerrada al voltant de temes que potser ni tan sols surten i que l'excusa d'aquest format de curtmetratge ens ha permès poder tirar endavant. Per tant, objectiu si això assolit. És el que aconsegueix... Objectiu assolit. Jaume, moltíssimes gràcies per ser aquí avui al Bacombà. Gràcies per la feina que heu fet amb aquest festival i per donar veu i visibilitzar la salut mental a tota la ciutadania i seguirem molt pendents amb ganes de que l'any que ve torni també a la ciutat de Reus. Moltes gràcies a vosaltres. El mana es una especie de estamina que se gasta cuando atacas. Chicos, ¿qué más? Preguntadme lo que estem veient el tràiler de Cocodrilo, el curtmetratge que es va emportar el primer premi com a millor curtmetratge de ficció del SIC Curt i connectem, per tant, amb el seu guionista i el seu director, el Jorge. Jorge, felicitats. Hola, bona tarda. Merci. T'ho esperaves, això? Com ho vas viure? Pues la verdad es que no, porque bueno, o sea, los cortometrajes seleccionados en el Secur de este año fueron impresionantes y bueno, en realidad cualquiera podría haber ganado. Y cuando dijeron que ganaba Cocodrilo, pues aluciné bastante, sobre todo porque es un cortometraje muy pequeño que hicimos sin ninguna pretensión. Y bueno, además, una vez recogí el premio Mejor Cortometraje, la presentadora, al anunciar el siguiente premio, que era el premio del público, dijo algo así como... no suelen ponerse de acuerdo jurado y público. Y entonces ahí ya me puse aún más nervioso, mirando a un lado a otro, tratando de entender la situación. Y entonces dijeron que el premio del público también caía en Cocodrilo. O sea, bueno, como podéis imaginar, pues me llevé una sorpresa, porque nunca antes me había pasado que jurado y público del mismo certamen considere que un trabajo mío merecía ganar. Y nada, fue muy bonito y desde luego una noche para recordar. Sí, sí que és cert, no, Jorge, que costa a vegades que el jurat i el públic es posin d'acord, però aquesta és una bona senyal, no? De fet, el teu curt és la manera més explícita d'ensenyar com en 5 minuts es pot explicar una molt bona història i que no cal més. Ara parlàvem dels curts, parlaves dels curts i jo sempre que parlem de curts faig la reflexió que és molt difícil veure'ls fora dels festivals, no? És curiós que amb l'entrada de les plataformes en streaming semblava que potser seria un bon format per veure en aquest tipus de plataformes, però tot i així no acaben de tenir-hi cabuda. Quin futur li veus tu al curt, sobretot ara que tenim les plataformes aquestes, no? Bueno, es que yo creo que en nuestra industria actualmente el corto ha quedado relegado casi como una carta de presentación para futuros cineastas de cara a que sean aspirantes, ¿no?, a realizar largometrajes. En cambio, en otros países el cortometraje no está tan marginado, todo lo contrario, y es una cosa a reivindicar, ¿no? El formato del cortometraje debería tener el puesto que se merece, puesto que, bueno, actualmente poder acceder a cortos es un poco complicado, porque únicamente se pueden ver a través de festivales de cine o escondidos en plataformas. Bueno, de hecho, Cocodrilo está actualmente en Movistar, con lo que invito a quien quiera a echarle un vistazo, y espero que le guste. Y en cuanto al futuro del cortometraje, pues sí, pues espero que esta situación se revierta, ¿no?, y que se le dé más visibilidad a los cortometrajes, ojalá. ¿Com és preparar un curtmetratge sobre aquesta temàtica? ¿Com es tracta com a cineasta aquesta temàtica, Jorge? ¿A temàtica a què te refieres? De salut mental, de, no, de psicologia, tota aquesta temàtica. ¿Com es tracta a nivell d'imatge com a cineasta? ¿Com ha sigut per tu fer-ho? Bueno, para mí ha sido todo un reto porque en realidad la idea era hacer un corto muy sencillo que hablase sobre las nuevas formas de comunicación y de cómo estas nuevas formas de comunicación de alguna forma nos pueden llegar a ayudar a conectar con las personas. Y yo creo que el
comité de selección del SICUR vio en mi corto que podía aportarse algo acerca de la salud mental, entiendo que vinculado con el tema de la comunicación. I Jorge, ara parlaves, quan parlàvem del futur del curs, deies que els curs en aquest país són com una targeta de presentació per fer llargs. Sabem, o tenim entès, que estàs treballant en un llarg. Com ho portes o què ens pots explicar? Bueno, actualmente trabajo en varios proyectos, algunos en fase de búsqueda de financiación, otros en desarrollo, tanto películas, cortos, como incluso proyectos de serie. Y bueno, todo está un poco en stand-by con la situación que estamos viviendo hasta que se mejore un poco, porque bueno, ahora mismo para buscar, por ejemplo, financiación, pues es complicado porque tanto los markets como los festivales se han cancelado o se han pasado online, y ya era difícil defender tu propuesta en un pitching, ¿no?, en una presentación de tu película ante productores, pues ahora se complica más a través de hacerlo telemáticamente con un mosaico de caras, y bueno, es completamente muy frío. Pero por otro lado, también el confinamiento nos ha ayudado a tener ese tiempo extra de poder seguir desarrollando nuestros proyectos y avanzando con cosas que teníamos ahí en el cajón. Y nada, espero que el año que viene, cuando si la COVID nos lo permite, pues se pueda tirar algo adelante, ¿por qué no? Esperem que sí, esperem que sí, Jorge, perquè és necessari perquè la indústria segueixi funcionant. Moltíssimes gràcies, felicitats pel premi i ens veiem ben aviat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Carles, ens veiem demà. Ens veiem demà, dijous, perquè tornes a venir per parlar d'estrenes, de cinema i sobretot de cultura. Avui hem fet un programa molt cultural que és més necessària que mai. Sí, s'ha de parlar de cultura, s'ha de continuar parlant de cultura, tot i les circumstàncies. Exacte. Moltes gràcies, Carles. Ens veiem demà. I nosaltres ens acomiadem, però tornem demà, com sempre, a la mateixa hora, aquí, al Va com va.